El Centre Cultural de Can Gruar va acollir el 14 de novembre una emotiva inauguració dels 40 anys del Pessebre Vivent de Vilablareix. En una sala plena vessada de veïns i veïnes, els assistents van poder gaudir d'una àmplia mostra fotogràfica on s'explica la feina feta durant aquestes 4 dècades. Durant la inauguració, que va conduir el periodista Martí Gironell, es va destacar el Pessebre Vivent com un projecte de poble i que ha fet poble. Sense la gent del poble, nosaltres no véssim, o el Pessebre Vivent no seria el que és ara. També ens hem adonat que molta gent no hi era, ha fet com el Guadiana, com ho ha dit, però bé, tots hi som benvinguts i tots fem la nostra feina. Per la seva part, l'alcalde de Vilablareix, David Mascort, va recordar els seus inicis al Pessebre i al poble, una època plena d'anècdotes i vivències. Però quan parlem dels 40 anys del Pessebre, és especial. No vull dir que t'entri una mica de sensació estranya, com de llàgrimes als ulls, gairebé, però quasi bé. Perquè, esclar, ho deia ella, jo vaig arribar aquí al poble el 79, i abans de parlar amb en Quim, i el primer any ja cap a fer Pessebre. Perquè esclar, és que el poble, llavors, érem a l'entorn de 800, i 750, 800. I el poble no passava res durant tot l'any. El poble no es feia res. I esclar, tu eres un marrec, que tenies 10, 11, 12 anys, i allà comences doncs, a adquirir, a banda dels que han anat a casa, a l'escola, etc., tota una sèrie de valors de colla, perquè jo sempre dic que la colla la van fer a l'entorn de la parròquia i dels carrers del poble, que s'ha allargat fins avui. L'exposició que es pot visitar a Can Gruar durant tot el mes de novembre recull desenes de fotografies dels diferents pessebres vivents que s'han fet. Abans d'acomiadar l'acte, però, la Paquita, la primera impulsora del Pessebre Vivent, va encoratjar el poble a seguir amb la tradició. Jo us dono les gràcies a tots per haver vingut i per haver col·laborat tots aquests anys. Jo fa 18 anys que vaig deixar el Vilablareix, però m'he recordat sempre amb vosaltres, com ja veieu. I m'agrada molt que hagi aguantat aquesta cosa, perquè a mi em sembla que era bona i que, per tant, això agermana tot un poble, i us animo a que ho continueu fent.